Ara us ensenyaré un vídeo que he titulat Les dues cares de la mateixa moneda, la cara i la creu, no?, d'una mateixa moneda. Això és més que res perquè últimament s'estan sentint molts comentaris, sobretot al carrer, sobretot de la gent, no?, que quan surts amb un nen, un nen amb autisme, l'has d'etiquetar posant-li doncs, uns braçalets de color blau o un identificador, és a dir, una etiqueta on digui doncs, que aquest nen és autisme, és autista i per això pot sortir al carrer. No? El meu fill, el Georgi, no ha sortit al carrer en 2 setmanes. Només l'he tret una vegada, que va ser el començament de tot, quan encara no hi havia aquesta fòbia o aquesta manera de que tots patim aquest confinament. Però per motius evidents, jo no vull exposar el meu fill, tampoc. Però en aquest vídeo veureu les conseqüències del que és realment tindre un nen amb autisme sever, amb hipoacúsia, microcefàlia, síndrome d'alcoholisme fatal. Veureu el que representa. Hi ha coses molt bones, molt, molt bones, però també hi ha coses molt dolentes. Sobretot el fet de poder-lo gravar en aquests moments més difícils per ell, per mi ha estat molt dur. El fet de tindre que mantindre el mòbil gravant aquesta situació m'ha suposat després posar-me a plorar, perquè he pensat que si deixava de gravar no podria mostrar el que estava passant. La realitat és la que veureu, la realitat és aquesta. Així doncs, que quan veieu una mare o amb un nen, potser des del balcó, no cal que els insulteu, no cal que els maltracteu psicològicament. A lo millor aquest nen i aquesta mare estan passejant perquè la situació a casa seva és insuportable. És insuportable per tothom, evidentment. Però davant de casa meva hi ha una obra, una construcció monumental, on els treballadors estan treballant sense protecció, estan exposats al carrer, estan a menys de distància d'un metre d'un a l'altre, i on els propietaris o jefes o arquitectes o enginyers d'aquesta construcció venen sense cap tipus de protecció, es passegen a sus anxes per l'obra, una obra que està a peu de carrer, que davant hi ha una farmàcia, que la farmàcia manté aquesta distància de seguretat, i jo no he sentit cap insult cap a aquesta gent i cap a... de fet, ells són treballadors, però els propietaris, ja dic, la gent que gestiona aquesta obra, però jo no he sentit cap comentari de rebuig cap a ells. No sé, hi ha les empreses, evidentment, davant de casa meva també tinc una empresa que estan tancats i jo he vist com entren i surten, però amb una certa disciplina, amb el que s'està demanant socialment, que hi hagi unes distàncies de seguretat, que es portin mascaretes, que es portin guants, etc etc etc. Insisteixo, jo al meu fill no l'he exposat cap dia, cap moment, només un sol dia. Vull que veieu la cara i la creu de la mateixa moneda. Així que amb això us deixo. Gràcies. Qui sóc jo? Qui sóc jo? Sí. Qui sóc jo? Ella. Jo, qui sóc? El papa. El papa? I tu qui ets? De Yagi. Qui? De Yagi. El Georgi. I que m'estimes? M'estimes? Sí. Fem un petó. Un petó. Un petó molt gran. Un petó? No. Un petó. Un petó molt gran. No. Oh! No peguis més. Prou, vale? Prou, tranquil. Sigues tranquil, vale? Sí?
Estàs tranquil? Sí. Vinga. Posa't... Estigues tranquil, vale? Prou. Prou, vale? No peguis més, prou. Georgi, prou. Sou bé. Prou. Georgi, prou. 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 No fes trenca, però no peguis més. Prou. Calma't. Calma't, vale? Sí? No, clar que t'has fet pupa. Prou. Calma't. Jo també estic trist. Prou. Sents? Prou, no, prou. Trenca-ho, però prou. Sí. Deixa la sabatilla, posa-te-la, va. Vinga, busca l'altra. Estigues aquí tranquil, va. Estàs tranquil? Sí. Vinga. Anem a sopar? Sí. Què vols sopar? Què vols? Pa. Què vols sopar? Ja. Però què vols de sopar? Pa. Què vols? Pa. Què vols sopar? Pizza? Pa. Peix? Sí, ja. Peix o pizza? Sí, ja. Pizza? Què vols? Què vols sopar? Pa. Què vols sopar, Georgi? Pa. Què vols? Ja. Pizza, sí? Sí. Ah, però ara papa et farà una pizza, vale? Si et pegues no te la faig, eh? No faré pizza, eh? No faré pizza, eh, Georgi? Sigues tranquil, tranquil. Prou. Prou. Ja? Sí. No. No peguis més, prou. Si pegues no faig pizza, eh? Si, to si el doctor Gui estarà pagant no fa pizza, papa, eh? Vale? Prou. No, prou, prou. No ho trenquis, prou. Vale, jo també, ja, mira papa, mira'm, Georgi, mira papa. Georgi, mira papa, mira'm, Georgi.